L'escriptor Isidre Grau ha presentat a Horta la seva darrera novel·la, que du per títol La ciutat dels solitaris, publicada per l'editorial Gregal. El llibre se centra en la recerca de la memòria i en l'exploració de la identitat, alhora que narra la història dels Parera, una nissaga relacionada amb l'arquitectura i els negocis immobiliaris. El marc de fons de la història és la Vila Caterina, una casa fictícia dels anys 30 situada al barri d'Horta, que s'enderroca l'any 1990 per convertir-se en un edifici d'apartaments. L'autor, Premi Sant Jordi el 1985, per la novel·la Els colors de l'aigua, s'ha documentat sobre el barri d'Horta i apareixen diversos escenaris com el Foment Hortenc, el carrer Rectoria o el Club de Tenis Horta. No ensenyo res, potser a la gent que ja coneix tot Horta, però que molt probablement, com que la gent tenim tendència a una certa desmemòria, vull dir, ja no ens recordem de fa 10 anys què passava, precisament, gent, no ho dic jo, sinó gent que ho ha llegit i s'ha identificat en diferents períodes de la seva vida, no?